Hola, me llamo Juanjo Fresneda de Pons, soy de segundo B y voy a leer la poesía en valenciano, en Respectarán. No sé cómo expresar la meua manera de sentir, crec que algú ho pot pensar, com jo podria dir. Els pares s'ho imaginaran, molts senyals he fet servir, tinc molta por de confessar que m'agrada el xic. No sé si em respectaran, la família pot ser que sí, jo crec que qui t'atrau no és important, però no sé què pensaran els amics. Una explicació vull trobar. Això no pot continuar així. Ho diré als pares demà. Ja porto molt temps sofrint. He trobat que es diu homosexualitat, l'atracció sexual que tinc. Cap senyal exterior vull mostrar, perquè jo em sento un xic. A tots ens agrada la llibertat, mostrar el que sentim per dins. Jo procure als altres no xutxar, perquè m'han de xutxar a mi.